Una de les diferències és aquesta acceptar espontàniament el lideratge de les pròpies elits o desconfiar de totes les elits. Una de les coses que hem pogut veure, els que hem seguit, per exemple, les acampades, el 15M, els indignats, és la tremenda, excessiva potser, desconfiança que hi havia respecte als partits polítics constituïts. No era només davant dels dos grans partits espanyols, PP, PSOE, evidentment, o diguem el gran PSC, Convergència i Unió a Catalunya. És que s'atansava Iniciativa i fins i tot els moviments, diguem-ho així, personatges caracteritzats molt a l'esquerra d'Iniciativa, i els molestava tremendament, i eren, fins i tot se'ls demanava que, sisplau, sobretot si encara anaven amb el carnet per entendre's a la ment, no intervenguissin. Ara, sí, l'altra cosa és que, efectivament, deixessin mentalment el carnet, cosa que, clar, és difícil demanar-li a un representant, per exemple, escollit al Parlament, que faci això, no? Bé, els sindicats. Ja saben que jo, pels amics de la facultat, vaig ser elegit 2 vegades de representant per comissions, no m'hi amago, tinc la meva relació d'amor i odi amb una estructura que sí que és massa jeràrquica, massa pesada, etc., però que ha solucionat la pila de problemes a la pila de gent, molts dels quals després se n'obliden. I jo vaig pensar, no me n'oblidaré i participaré, etc. I tinc les meves relacions, etc. Ara vaig demanar que, sisplau, posessin dels últims a la llista perquè les contradiccions ja eren molt notables i millor que pugés algú que s'ho cregués més el dia a dia que jo en aquest moment, no? És a dir, per exemple, això, fa plaça Catalunya i potser no era el millor i en aquest moment estic a la reserva, diguem-ho així, no? Bé, aquest és un tema molt important, és a dir, acceptar les pròpies elits i pensar que ens hem de projectar políticament, escollint, definint, senyalant uns representants o no, o resistir-se numentinament a aquesta perspectiva. Pensen que una de les diferències entre el maig del 68 i el 15M, per exemple, és que ja molt aviat, com ben dit, ja estava assenyalat, etc. Ja molt ràpidament hi havia uns líders identificats, després s'hi van afegir molts, de diferent nivell, evidentment, no? Però ja mai no va haver la sensació de manca de lideratge, i ara és una de les crítiques habituals al 15M, etc., no? No han aconseguit consagrar uns líders, un interlocutor permanent, que vagin a assemblees i veuran que efectivament hi ha la voluntat de que no hi sigui, i que fins i tot quan hi ha algú que apareix amb bona intenció, una mica la tercera vegada se li diu bé, ara passa i deixem parlar un altre. Per què? Perquè no volen que es consagri un lideratge més o menys ja formal, estable. Clar, això té costos, evidentment, en parlarem, no? Bé, una altra de les característiques que sorprèn molt, i segur que serà polèmic, és, això també es va veure en tots aquests primers moviments, és les reivindicacions que hi ha al darrere. En Feixa ho diu d'una manera molt contundent, llavors el citaré. Diu que aquests moviments, aquestes revoltes, no són revoltes de la misèria, sinó del benestar. Evidentment, tots els matisos que ell mateix fa, etc. Ja que apareixen nous neguits i noves demandes que havien estat... Bé, això ja ho dic jo. Una de les sorpreses, fins aquí la cita de Carles Feixa, una de les sorpreses és que una mica l'he viscut. Al principi, personalment, al principi inconscientment, i després m'hi vaig anar a fer conscientment, no? Molts de vostès estan en una generació en què d'alguna manera havíem cregut que quan solucionaríem els problemes de la redistribució econòmica
i dels drets formals, d'alguna manera podríem anar a casa i el conflicte polític quedaria desactivat, almenys en la seva virulència màxima. D'alguna manera s'acabarien les reivindicacions. El més ingenu en aquesta línia de la dreta americana va ser Francis Fukuyama, que clar, va interpretar com la caiguda de la URSS com l'enemic ideològic de la Guerra Freda ha caigut, es rendeix, hem guanyat. És a dir, gairebé el comunicat de Franco, ¿no? Las tropas requistas han conquistado los últimos bastiones, etc. ¿no? Clar, la sorpresa per a Fukuyama, que després ha evolucionat notablement, però també una mica per tothom que, encara que no érem potser tan ingenus així i que evidentment no ens identificàvem no només amb un bàndol o la cosa era una altra, però sí que una mica hi havia aquesta idea que el conflicte polític s'esgotava amb les reivindicacions de drets formals i de redistribució bàsica econòmica, no? Bé, doncs una de les sorpreses i base dels nous moviments socials és que no, que precisament quan s'assoleix no aquest equilibri, ja no s'ha assolit, ni els drets formals estan realment, inclús a Occident, garantits, i demagògicament diré que feu bé les dones de no creure que teniu els mateixos drets efectius i el que vulgueu, i tampoc no és cert que la redistribució, però malgrat tot s'ha aconseguit, fins la crisi, ja veurem què queda, s'havia aconseguit un cert estat del benestar. Bé, la sorpresa, però ara ja constatada, ja deixa de ser sorpresa, és que quan es aconsegueix aquest mínim no desapareixen les reivindicacions polítiques, no desapareixen els neguits polítics, ni tan sols s'apaivaguen, ni tan sols disminueixen lentament, sinó que augmenten notablement. Això té una explicació ràpida que és que, clar, davant de la imperiositat, que et deixin votar, no et deixin votar, que puguis accedir a un càrrec o no, que puguis tenir una carrera professional o no, penseu en el món islàmic, dones, que puguis conduir o no, que tinguis diners per tu o no, perquè a mi te'n donen, perquè hi ha molts rics allí, moltes riques, però clar, no disposen d'ells. Que tinguis garantit un mínim de supervivència o no. Clar, és tan imperiós aquestes qüestions que remeten moltes que la gent té reivindicacions i problemàtiques polítiques profundes que la gent té, que les difereix, les retarda a aconseguir aquests mínims bàsics. Bé, quan creu que una part d'aquests mínims s'han aconseguit, immediatament afloren. Per tant, jo diria que davant d'una tesi que a vegades a la dreta i a l'esquerra l'he vista molt repetida erròniament, els nous moviments socials no és la fi de lo polític, no és l'entrada de lo protopolític, lo encara no plenament polític en lo polític, no és l'entrada d'elements menors en la política per substituir els majors, sinó la complexització de la política, la politització d'àmbits, reivindicacions, exigències, neguits, malestars socials que queden diferits quan les situacions són brutals, però que quan hi ha una mínima possibilitat de sentir-se immediatament, de sentir-se en condicions, immediatament es presenten en la política. I aquí potser sí que alguns grups dels partits clàssics, dels sindicats clàssics, no van tenir prou de cintura i al primer moment, sobretot, es van quedar sorpresos que podem presentar un bon historial, perquè l'estat del benestar que havien guanyat entre tots, ara que el perdem,
apreciarem el que havíem aconseguit, soc dels que pensen això, ho apreciarem i ho trobarem a faltar, sobretot si es confirmen les males coses que sembla que es poden confirmar. Doncs clar, la sensació que hi ha era de dir, home, miri, amb aquesta llista de serveis vostè no em pot d'alguna manera revenir a buscar-me pessigolles. Bé, però és que, en fi, gràcies, això ho hem d'acceptar tothom que hem tingut, encara el meu és minúscul, que soc un representant, delegat i tot això. Miri, escolti, que m'hagi solucionat un problema, gràcies, no vol dir que, en fi, que ja tinguis per sempre més, no sé, t'hagi de llançar una catifa cada vegada que passis, no? Has fet el que tenies que fer, gràcies, i ara passem a altres coses. Bé, potser sí que això va haver un moment d'aquest tipus important, jo crec, i cal dir que en el 15M i els indignats, els polítics comencen a fer la feina, però estan tardant. Què és això? Que se'ls ha de donar molta pleitesia? Em fa gràcia perquè ara tothom, dreta i esquerra, hi ha hagut una idea bàsica, i és dir que no es cregui ETA, i amb aquesta estaria d'acord, que li devem res pel que ha fet. Clar, també ha tingut els seus morts, etc. No va així les coses. Bé, d'alguna manera, fins i tot per polítics memorables que han fet una tasca important, etc. Bé, si voleu, ja els hi donarem al carrer quan morin i tot això a la ciutat, però una idea important d'aquests nous moviments, etc., és no comprometre's a mantenir ni fidelitat als partits, etc., i oblidar-se de noves reivindicacions perquè algunes de les anteriors s'han aconseguit, no? Per tant, aquesta idea em sembla important i no prou dita, i és que el fet polític s'ha complexitzat enormement amb certs èxits de l'estat del benestar en el món occidental, i això em sembla bo, i que hem de saludar els nous moviments socials, que amb alguns participaré, altres no, evidentment. Cada un té la seva percepció de les coses, la seva ideologia, però com senyals legítimes de reivindicacions que, perquè hagin estat somortes anteriorment, no vol dir que ho hagin d'estar eternament. També tenen la seva legitimitat. I si algú em diu, home, si tornem al pa negre de la pel·lícula, si tornem al pa negre i tornem a tu no votes per no sé què, ja veuràs que te n'oblides d'això. Jo li diré, clar que sí, perquè home, el primer és el primer, però això no vol dir que sempre la reivindicació ha de ser, i quan li dic als meus alumnes que queden sorpresos que la humanitat ha tingut durant, que sí que és més escàs, però el pa i el bollicao potser sí que el donen per suposat, etc. Bé, clar, evidentment, si tornem al pa i treball, clar que ens oblidarem d'alguna altra cosa, però això no és desitjable, em sembla, de cap de les maneres. I per tant jo diria que cal mirar els moviments socials des d'aquesta perspectiva. Bé, per tant, com veuen, una idea que ja he avançat, una característica que també els estudiosos destaquen dels moviments socials és, primer, aquesta pèrdua de legitimitat de la representació política, de la representació social, de la representació sindical. Jo he tingut que callar-me moltes vegades quan carreguen contra el president del govern. Bueno, penses que ja van al sou, no? Però quan carreguen, no sé, per exemple, amb companys que em costa que treballen a peu i molt durament, per exemple, els sindicats, alguna vegada jo em sentia una mica cohibit, però també aplicava aquesta actitud de dir, bé, potser no ho hem fet prou bé, i clar, haver fet serveis abans no ens converteix en, per entendre's, una espècie de tap per als nous serveis a la societat, no? Bé,